Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Programa que no fa obres. Tot i que deixar de fer aquest programa sí que seria una bona obra. Resum de titulars i comencem. Aquesta setmana denunciem que el Gadagània ens copia. Anunciem que farem un mosaic humà a la platja del Regueral. Comentem el furor constructiu que hi ha a Cambrils. Repassem el trasllat de l'àrea de joventut a l'Ateneu i celebrem la festa de l'esport. Amics de la COPE, la gent de tot el camp, estem actius, però no dopats. En programes anteriors hem denunciat que hi ha altres programes a la televisió que ens copien gags, com per exemple Buenafuente o Cracòvia. Ja tornem a ser, no?, d'aquesta història. Sí, és que ens han tornat a copiar. I qui ha sigut ara? Un programa fantàstic i bo? No, aquesta vegada ha sigut Gadagània. Mira. Es dona el tret de sortida d'aquesta festa coneguda com el Carnaval. Sí, una festa molt absurda que jo no acabo d'entendre, en la que tios molt respectables, amb la seva feina i la seva família, es disfressen de tia i li foten mà a tots els seus amics. El Carnaval, aquesta festa tan bonica i joiosa, on els homes es disfressen de dones, sí, quina vergonya, Per fotre mà als seus companys de feina, La veritat és que sí, és que el gag és bastant similar. I canviem de tema ja, no? No, espera, no tan ràpid, no. Home, és que portem parlant de Gadagània des del començament del programa, sembla ja una secció setmanal, això, home. Sí, el que passa és que en aquest programa que acabem de veure, al final de tot del Gadagània, vaig veure unes altres imatges molt interessants. Sí, home, però no sé... Això a la gent no li deu interessar, no? No, la gent no. Això és un programa informatiu, seriós. Sí, no, la gent no li deu interessar gens, però a mi sí que m'interessa que m'expliquis això. No entenc res, tio. Era una broma, això és col·legueo de la tele, no? Ja. I dintre els actes d'homenatge a les associacions de Cambrils que continuen, la nostra casa, la TDCAM, està participant en un documental que tindrà el seu colofó el proper dissabte a les 12 a la platja del Regueral amb un mosaic humà, una cosa espectacular, Tinc entès que hi haurà moltes, a banda d'això n'hi haurà altres al·licients importants, no? Sí, home, sí, hi haurà tota la gent de les associacions allí fent Cambrils, no? Amb cossos de persona, Cambrils, tots allí junts, tots allí col·laborant, amb esforç. També se diu que hi haurà també xocolatada per tothom i el més important és que nosaltres hi serem i podrem firmar els vostres autògrafs, parlar amb vosaltres com si fóssim gent normal i, bueno, totes aquestes coses. Tu creus que això és un al·licient per la gent de Cambrils perquè vinguin? Home, potser... Bueno, doncs deixem-ho en que nosaltres no hi anirem, aquest podria ser... No, és que hi hem d'anar, sí, per contracte hi hem d'anar. Bueno, doncs el principal al·licient serà que hi ha xocolata per tothom. Nova etapa de furor constructiu i restaurador a la nostra vila. Així és, i això que es diu que l'Ajuntament no té diners ni per encendre els llums. Tot plegat és més estrany que un polític espanyol dimitint d'un càrrec. Sí, perquè aquests dies hem vist acabar, doncs, per exemple, els carrers de la Parellada, els eixamples del port i de la vila, tot el que seria la tercera fase del Parc del Pineret, hem vist pintar el terra de la plaça Espanya, i un munt de coses que hi ha engegades que no ens ho podrem acabar, com per exemple la mítica ja remodelació de la Nacional 340. Home, jo crec que tot això és perquè s'ha de tindre la ciutat una mica arreglada de cara a Setmana Santa, no? De cara a Setmana Santa, doncs home, s'hi podien haver posat abans perquè d'aquí a la Setmana Santa queda no res ja. Bueno, però és que per Nadal sempre es para una mica tot. No, per Nadal, però és que fot ja 2 o 3 mesos de Nadal ja, Però, home, això és que no estava pressupostat. Mira, moltes d'aquestes coses estaven previstes des de fa molt i molt de temps. Bueno, doncs així jo no entenc que eleccions deu estar passant. I continuem parlant de precampanya electoral, ja que dilluns passat la secció de joventut de l'Ajuntament de Cambrils es va desplaçar a la seva nova seu, a l'Ateneu que tenim a la zona d'Horta de Santa Maria. Efectivament, Dani, si la setmana passada li va tocar el torn a l'àrea d'Educació i Polítiques d'Ocupació, aquesta setmana, el dilluns, va ser el torn de l'àrea de Joventut, qui es va desplaçar cap allà. Qui deia que Joves i Educació estaven renyits? Doncs si no ho estaven, ara ho estaran, perquè tothom sap que la convivència dintre d'una oficina és molt complicada, que si puja la calefacció, baixa l'aire condicionat, qui m'ha agafat l'aigua que tinc a la nevera, sempre constantment s'està discutint. De totes maneres, nosaltres estem encantats amb aquest nou espai que tindrà, entre altres coses, despatxos, bucs d'assaig, una sala de concerts... Sí, el que passa que és una llàstima que l'inaugurin ara, que tu i jo ja no som ni joves ni educats.
Divendres passat es va celebrar a Cambrils la Festa de l'Esport. A sobre que no es dutxen ni que aixequen l'aixella i fa pudor i tot, i encara els hi hem de fer una festa? No és la festa del més porc. És la festa de l'esport, la festa d'homenatge als esportistes cambrilencs. Ah, que rara, I què els hi van fer per sopar? Una amanideta i un batut de proteïna? Però a tu què t'importa el que facin per sopar? És que últimament estàs més criticón que José Mourinho comentant notícies a la revista Cambrils. Home, jo no critico. Jo, si mentre els deixessin anar en xandall i la cosa anés bastant rapideta, no tinc cap problema. Doncs rapideta no, es prendran el temps que faci falta perquè en aquest sopar, entre d'altres coses, es va escollir el millor esportista de Cambrils. Ah, però això és superràpid, i més en una festa de l'esport. El que arribi primer, doncs ho guanya, no? Mira, el teu és de pixar i no treure gota, Home, doncs ja pots anar traient que t'ha tocat el control antidòping. I tot seguit la informació del temps. Atenció, perquè només ho diré una vegada. Heu d'estar a temps. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 el Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades del Camp de Tarragona. Que tinguin una bona setmana.